Junts fa un diagnòstic prou polit i acurat de la situació actual de Catalunya, però el fa en tercera persona, com si no hi tinguessin res a veure en tot aquest xafastre, com si poguessin esborrar de l'imaginari popular les dècades de mala governança i de coalició, com si poguessin eludir la part de responsabilitat que tenen en el desgavell d'avui. Són destres en l'art d'escapolir-se. Fa dècades que justifiquen la seva presència a Madrid venent grans victòries i millores per Catalunya. Mentre paren eufòrics la mà a la capital del reino, aquí presumeixen de ser decisius i d'influenciar tot Espanya. La realitat és que, més enllà de privilegis personals i de partit, no n'han tret res del xec en blanc dispensat al govern Sánchez. Europa ja parla en català? Ja tenim el control d'estrangeria? Per què hi ha un llaç groc encara al seient del senyor Puigdemont? I el concert econòmic, a on el tenim? Res de res. Això sí, Junts té grup propi al Congreso, ingressa els 511.000 euros anuals que això comporta i ha pogut col·locar un coordinador i 4 assistents. En total, ser a Madrid el suposa ingressar més de 3 milions d'euros per legislatura. Com en deien d'això? Ah, sí, jugada mestra. Mentre fan equilibris per mantenir interessos i quotes de poder partidista, tenim Catalunya capbussada en una crisi social, econòmica i nacional sense precedents. La classe mitjana s'esvaeix sota la densa capa d'impostos amb què l'administració pinzella i les classes populars s'empobreixen sense albirar cap oportunitat d'ascensió social. Els joves no poden emancipar-se ni formar les seves famílies. Aquella dita popular de qui treballa i s'escarrassa prospera, avui ja és poc més que una llegenda urbana. La destrucció del teixit productiu del país fa dècades que avança sense fre i no hi va haver treva ni oasi mentre vostès governaven. La cronificació de la precarietat no és cosa de 4 dies com pretenen fer-nos creure ara. Situem-nos, però, al present, any 2026. 24% de la població en risc d'exclusió social. És el que té importar alegrement pobresa i tercermundisme. Salaris estancats. Mala peça al teler quan hi ha mà d'obra barata disposada a fer la feina. Manca d'habitatge. Allà on n'hi caben 6 milions no n'hi caben 8, ni 10, això ja no cal ni parlar-ne. Ens van dir de tot quan ho vam denunciar, que si racistes, que si feixistes, que si extrema dreta. Ara també ho pregonen vostès? Han calgut uns quants espans a les enquestes perquè comencessin a tocar de peus a terra. Fan tard. No han reaccionat fins que Aliança Catalana ha posat en risc el seu ecosistema. Han vetat durant anys. I saben quina és la realitat del país avui? Els nostres fills i nets les passen i les passaran magres. Per capgirar aquest mal pronòstic no n'hi ha prou en fer una descripció tècnica del desastre, com fan vostès. Cal depurar responsabilitats i aplicar mesures que reverteixin la tendència. Hi estan disposats? Una societat massacrada a impostos que quan demana hora al metge ha de fer cua, que quan vol apuntar el fill a l'escola es queda sense plaça perquè se n'han de reservar pels immigrants il·legals que arribin de Marroc i de Colòmbia, que quan va agafar el tren no sap a quina hora arribarà ni quantes incidències haurà d'esquivar abans de poder tornar a casa, que quan pica a la porta de serveis socials li diuen que cerqui suport familiar, que l'administració ja té prou feina a ajudar els que arriben d'altres continents amb visat de turista i s'empadronen fraudulentament als nostres municipis. L'estat del benestar reconvertit en l'estat dels disbarats. Ja podem anar debatent i discursant nosaltres, que mentre fem redaccions tots plegats, Espanya se'ns endú entre 22.000 i 30.000 milions d'euros anuals. Alguns diputats d'aquesta cambra això ja els hi agrada, ho aplaudeixen i celebren, com si la solidaritat per imperatiu legal amb els de por ellos fos un tracte just per Catalunya. Si no tinguessin mútua privada, potser no els faria tanta gràcia el saqueig fiscal que patim. No poden parlar d'inflació, precarització o desigualtats com si fossin fenòmens abstractes, quan són la conseqüència directa de les polítiques immigratòries suïcides que les seves formacions han pregonat i signat durant dècades.
Junts també ha participat activament en la construcció d'aquest model econòmic basat en salaris baixos, serveis precaris i creixement desordenat que patim avui. De fet, continuen defensant-lo. Segons vostès, el problema immigratori s'arregla fent uns cursets gratuïts de drets humans. Senyor Colomines? El contracte entre l'administració i la societat es trenca quan treballar no et garanteix poder viure amb dignitat, quan estudiar no et garanteix oportunitats laborals justes, quan pagar no et garanteix serveis essencials ni un marc de seguretat i benestar. La desafecció política l'han generat tots vostès, prioritzant els interessos de les seves formacions polítiques per davant dels drets i interessos de la ciutadania. No necessitem més declaracions institucionals ni diagnòstics compartits. No necessitem més informes i anàlisis de caire tècnic. Necessitem un canvi de govern, un canvi de paradigma. Necessitem atacar directament les causes estructurals, sense por, sense ambigüitat, sense correccions polítiques. Mentre vostès entonen la cantarella del volem acollir i de la multiculturalitat ens enriqueix, els catalans veiem incrèduls com se'ns mord la llengua i com el nostre poder adquisitiu s'estanca o disminueix. El risc de pobresa augmenta fins al 31% a les llars amb fills. Som a punt de liderar Europa en pobresa i risc d'exclusió social. La població estrangera s'ha multiplicat per 8 els darrers anys, però no pas el PIB del país. La indústria, que suara representava el 30% del valor afegit brut, avui frega tot just el 18%. Hem substituït llocs de treball qualificats per sectors de poc valor afegit, l'hostaleria, la cura, la neteja. La pèrdua de productivitat ha afectat negativament els salaris i sense bons salaris no hi ha estat del benestar sostenible ni progrés viable. Els preus reals de l'habitatge són entre un 80 i 90% més alts que l'any 2000, però els salaris no han pas pujat al mateix ritme. Això fa que adquirir un habitatge sigui missió impossible per a la majoria de catalans. L'intervencionisme i excés regulatori de l'administració ha desincentivat promotors, inversors i propietaris, uns sectors que han set criminalitzats i acusats d'especulació perquè en comptes de defensar el dret a la propietat privada, ha decidit defensar el dret d'esbotzar portes i ocupar il·legalment habitatges aliens. Les polítiques d'extrema esquerra que governen o que condicionen governs ens menen de dret a la ruïna. I no en fem res de les mesures cosmètiques amb què intenten amagar el desastre. Posem l'exemple del projecte Catalunya Talent Bridge, una iniciativa que va aglutinar titulars periodístics, dotada amb 28,8 milions d'euros, que pretenia captar 78 investigadors estrangers de primer nivell en només 3 anys. Quants n'han captat el primer any? Un? Cap? Permeti'm que acabi la intervenció parlant de la sobirania fiscal que ha aflorat en aquest debat. El 27 d'octubre, si s'hagués fet el que calia, avui Catalunya no seria governada per un virrei espanyol, ni s'estarien aplicant polítiques contraproduents i perjudicials pel nostre poble. No n'hi ha prou amb descriure la malaltia. Cal reconèixer qui l'ha provocat. Els hi abasto un mirall?